El Tomàs ha passat part d'aquests 2 anys fent llistes i penjant-les a la nevera. Sap que l'oblit és una eina necessària, però que cal lluitar-hi en contra, més com una forma de rebel·lia contra el temps que per preservar la memòria dels morts. Som a Lliçà d'Amunt per presentar una novel·la d'interès universal i quilòmetre zero, escrita per Lluís Olivan, 53 anys, llissanenc, i ambientada en una urbanització d'aquest municipi. Vladivostok és la història d'un estiu del Tomàs, un home de 66 anys, enginyer jubilat, viudo, expolític amb pocs escrúpols, té un fill amb qui gairebé no hi parla i de fet té poques relacions personals veritables, a part de la que manté amb la seva dona, morta ja fa 2 anys. El Tomàs és un home solitari, sorrut, instal·lat en les seves rutines i si se'ns fa interessant és gràcies al narrador. El narrador l'utilitza per parlar d'un seguit de temes, com ara la superficialitat de les relacions entre les persones, l'equilibri entre el record i l'oblit dels morts i la literatura de ficció com a eina de coneixement. Vladivostok, el títol, fa referència a aquesta ciutat de l'extrem orient rus. Era la destinació d'un viatge en autocaravana que havien projectat el Tomàs i la seva dona abans que ella es posés malalta. L'autocaravana continua aparcada al pati, és un vestigi d'un somni frustrat, però al mateix temps és una brúixola i un recordatori dels somnis que el Tomàs encara pot dur a terme. En aquest sentit, Vladivostok pot ser llegida com una invitació a no fer més renúncies del compte.